En recerca de l'equilibri és un treball d'autoconeixement, fent ús de les eines que l'art m'ha proporcionat. El maquillatge ha estat present a la meva vida des que tinc memòria. El rostre ha estat el llenç en blanc sobre el qual treballar i durant molt temps la meva obsessió. Maquillar i pentinar repetidament una mateixa persona ha estat la millor eina per aprendre de manera autodidacta la professió. La ceràmica ha estat l'eina clau per prendre aquest viatge d'autoconeixement. Des que sé que sóc pas, és a dir, persona altament sensible, la ceràmica ha estat de gran ajuda per entendre i respectar el meu propi ritme. El yin i el yang, femení i masculí, el seny i la rauxa, dues realitats oposades i complementàries. Una dualitat no antagònica, sinó un sistema dinàmic de complementarietat i equilibri. Sovint busco aquesta dualitat a les meves peces, formes geomètriques perfectes i equilibrades com el toroide, en contrast amb les formes sinuoses com la del rostre. Els acabats llisos i purs en oposició amb les superfícies alterades pel fum. L'ús de totes aquestes eines pren forma en una posta en escena i amb les quals, de manera espontània, vaig formant un mandala. Durant l'acció vaig fent i desfent el mandala mentre el seny i la rauxa van fluint dins del cercle de manera dinàmica, acompanyant-me fins al centre on es representa a un mateix i on es troba el punt d'equilibri.